Compañeros y compañeras, hemos avanzado más en estos últimos tres años que jamás se había hecho en este país en una legislatura. Y hemos de ser plenamente conscientes de que este avance que hemos hecho en los tres años y medio últimos se nos puede ir al garete. Però són molta més gent que ells. Poderosos tenen més poder, però són menys. Us hauríem de preguntar per què els poderosos, el gran poder econòmic, no té cap problema en què guanyi l'extrema dreta. Els heu sentit preocupats i preocupades per l'increment de l'extrema dreta? No, per què? Perquè els hi va bé. Per tant, el poder econòmic li va bé que hi hagi un altre govern. A nosaltres, no. La diferència entre ells i nosaltres, ells ho volen tot per ells. I nosaltres ho volem tot i repartir-ho tot per tothom. I això ens ho juguem. Si us adoneu, la primera promesa que va fer el senyor Feijó a Barcelona, al Cercle d'Empresaris, no sé si ho recordeu, la primera promesa que va fer és quan arribi, treuré l'impost a la banca i l'impost a les elèctriques. A la banca i a les elèctriques. I la cosa és, si treu l'impost a la banca i a les elèctriques, en què pagarem el mínim vital? En què pagarem l'educació? En què pagarem la salut? En què pagarem les pensions? Que en aquestes eleccions va de dretes i d'esquerres, i nosaltres estem amb les esquerres. I són les esquerres! I són les esquerres que també, per la nostra mobilització i per la nostra capacitat de diàleg social, podem dir que aquesta última legislatura és de les legislatures més importants en drets laborals i drets socials que han passat en dècades i dècades des que va tornar la democràcia. Hay que construir el futuro a partir de esta base. No podemos permitir que este vendaval de tonterías nos lleve por delante los derechos que tanto nos ha costado, construir. Governar no és neutre. Que governin les dretes o les esquerres no només afectarà a la nostra pensió, als nostres drets, al nostre estat del benestar, aquestes coses tan grans. Afecta aquelles coses tan petites i tan importants per nosaltres com és els nostres drets laborals i els nostres drets sindicals. I això també juga en aquestes eleccions. Per això, jo us vull demanar a tots i a totes, escolteu, hi ha una gana probable. Que no, ningú no es quedi a casa. Que tothom vagi a votar, que voti en consciència, però que voti per defensar els seus drets. I si el poble parla, si els treballadors i les treballadores d'aquest país anem a votar, amb tota seguretat, el dia 24 començarem a construir un nou esglaó de drets i llibertats pels treballadors i les treballadores del nostre país. Endavant, companyes i companys, i moltes gràcies.